Per nosaltres, unes bones ordenances seria una rebaixa de l'IBI per revertir les pujades d'aquests darrers anys. Per nosaltres seria un cost zero per al servei de teleassistència o, per exemple, serien les que redueixen la pressió fiscal als comerciants o les empreses del nostre municipi. O serien les millores en l'ordenança d'instal·lacions d'autoconsum d'energies renovables perquè davant de la pujada desorbitada del preu de l'electricitat i davant de la crisi climàtica cal que tots apostem a les energies verdes alternatives i creiem que l'actual ordenança de renovables és molt restringida i que cal millorar-la. Només entraré aquí en l'apartat dels 60.000 euros provenients de la subvenció de promoció econòmica. Per què no s'han gastat aquests 60.000 euros? Vostè diu, es van infravalorar. No es van infravalorar. El que passa és que els comerciants explicaven que volien ser una bonificació de les taxes municipals perquè els sortia més a compte que no pas rebre la subvenció per part de l'Ajuntament. Crec que s'ha de buscar la manera de poder-ho fer.